Hola, companys d'escena, benvinguts al Romea i a l'habitació blava. M'acompanyeu? Per aquí, per aquí. I veniu que us ensenyaré cosetes. I'm feeling rough, I'm feeling wrong in the time of my life. L'habitació blava és un text del dramaturg britànic David Hare on el sexe és el nexe comú entre uns personatges que van encadenant històries d'una escena a l'altra seguint el patró de la ronda d'Arthur Schnitzler. La posada en escena que signen David Selves i Norbert Martínez no s'estalvia moments de sexe explícit ni visceralitats emocionals i eròtiques. Un llit i un lavabo multifuncions s'encarreguen de fer la resta. Els personatges es coneixen, es sedueixen, tenen aquest desig, intenten fer alguna cosa, els hi passa això perquè venen d'algun lloc, tu com a espectador vas seguint aquesta ronda i els deixes anar perquè un altre personatge apareix una altra vegada. No? Ens hauríem incendiat. Potser sí. Primer de tot, el lavabo. Zona important per tots els personatges perquè aquí un polvo cau segur de tots ells. Em deixes pupú? Està tractat d'una manera que també com a actors ens sentim còmodes perquè creiem que des de fora funciona perfectament i que forma part absolutament de la història, no? I de com els personatges per poder explicar totes aquestes historietes. Però sí que és veritat que no tenim cap mena de pudor a l'hora de saber que estem davant de 500 persones fent la funció, sinó que estem tan ficats, suposo, en els nostres personatges i en les nostres escenes que ens oblidem de tot això, no? Potser hi ha gent que li fa reparo, no? El que passa és que quan veus que és necessari per l'escena, perquè si no l'escena cau i no acabes de veure ben bé com es relacionen aquells personatges i és necessari per veure-ho, doncs ho fas. És la nostra feina, no? I al cap i a la fi estem aquí per això. Estic follant una dona casada! Al principi anàvem assajant amb la roba, un dia em vaig baixar els pantalons, però seguia amb les calces, el David igual, llavors ja havia que dius, bueno, queden 3 setmanes, o sigui, ho hem de fer ja, no? I llavors ja arriba el punt que dius, ja està, és el primer moment de baixar-te-les, però després ja, doncs mira, tots tenim el mateix, no? O sigui que... Posa el sexe en l'epicentre del desig, en el fons, no? La gran diferència entre un amic teu i un amant teu és que amb un folles, en principi, i amb l'altre no. Aquesta seria una de les grans diferències, diríem, en principi. En el meu cas, les dues dones són dones que busquen. En canvi, la noia jove és buscada, no? I això no sé si, clar, és per coses així d'edat, no? Les noies joves són més objecte de desig i les dones, quan són més grans, potser són més un subjecte de desig. O sigui que ja fem eleccions pròpies, no? Potser perquè no som tan buscades o potser perquè ja el nostre criteri preval per damunt de la mirada dels altres, no? No sé. Je sens sous tes lèvres une odeur de fièvre de gosse mal nourri. Parla de l'amor, no? Parla de la búsqueda de l'amor. Pues és interessant, no? Com ho viu cadascú, com ho pensa, com ho sent. A mi m'agrada molt. I bueno, no sé, és que encara ho estic païnt, la veritat, estic pensant una mica en tot el que han dit. Jo crec que posem en marxa tot el que podem per explicar la història amb els mitjans que tenim, no? I evidentment les músiques et fan arribar a llocs que la paraula moltes vegades no et permet arribar, o al revés, a partir d'una música la paraula et pot aportar a altres llocs. No, Blue Room, a mi em va arribar la lletra de guió i llavors em van dir s'ha de fer una cançó d'això, no? I bueno, vaig fer una cançó doncs, una mica pensant en el personatge, el seu moment, i com diu la cançó Blue Room, no? És l'habitació blava, però que en el fons vol dir habitació trista. Llavors volia fer una cançó més aviat melancòlica. I això d'aquí doncs, són les portes que a vegades són entrades, a vegades són sortides, a vegades són armaris, a vegades una mica de tot. I estan col·locant el pom de la porta. La Gemma ens està aquí arreglant el pom. Fent remiendos. Fent remiendos, perquè cauen sovint. Com que fan aquests portassos, fan aquests polvos contra les parets. Es mou tot. Estic fent la passada, que es diu, i estic posant tot a lloc. Doncs, per exemple, aquí hi ha un telèfon, que ha d'estar aquí i que quan s'acaba la funció acaba amb un calaix i jo m'encarrego de tornar-lo a posar de passada, que és l'inici.
cada escena te despulles per començar el polvo, però també a fora t'estàs canviant d'estudiant a escriptor i d'escriptor al puto i del puto a l'escriptor un altre cop i és com que arriba. Aquí tenim, no sé, les corbates del David, una cosa que potser us fa una mica d'això, però és molt higiènic, és Sànex, no passa res. I el gran llit. Aquest és un llit màgic, no?, que de cap i volta podem estar aquí asseguts. Clar, es veu molt el truco perquè la càmera està aquí, no? Ens fem així, estic aquí molt pensativa, què faig, què no faig, i com que faig així... Yeah. El que passa és que ja sortís més difícil. Partim d'un realisme més cru i els polvos passen a ser una cosa més teatral, més poètica, per anar explicant les situacions dels personatges. Gent d'una certa edat, gent que viu en parella, gent que ja té una certa experiència vital, els deixa fotuts en algun aspecte, no? De dir, ostres, com, quina poca tendresa, no? Hi ha altra gent que, en canvi, s'ho pren d'una manera molt lúdica. És molt curiós, sí, sí. Perquè la mateixa obra, el mateix dia, surt una parella i els dos així, i el mateix dia surten una parella i se'n van al lavabo d'aquí del Teatre Romea. Es van tancar 20 minuts a fer sexe. És veritat, eh? Dius més parides per minut que cap home que hagi conegut mai. Bueno, nois, queden 5 minuts per començar i em vaig a preparar com Laura, així que... Bueno, un plaer, tenir-vos aquí. M'ha agradat molt perquè és un exercici difícil, una mica gairebé una gimnàstica teatral més que dramaturgia. Home, és una actualització de la ronda, no?, que està molt bé absolutament al dia, molt valenta, molt arriscada i amb un treball actoral fantàstic.